Bona nit, estem a les portes de la Setmana Santa i tenim a la vista un canvi de temps no massa important. Deixarà algunes pluges arreu la Comunitat Valenciana, algunes d'elles en forma de tempesta, altres zones apenes algun ruixat fruit de la desfeta de les tempestes i, com sol passar en les tronades, és una loteria i no sabem exactament on afectaran. Segurament, a més probabilitat, les comarques del nord, de l'interior, però després, sobretot divendres, també acabaran tocant punts del centre i del litoral de la comunitat. Avui començàvem el dia amb el cel completament lliure de núvols. Apenes s'han vist algunes pinzellades de núvols alts en la zona de la mar, en la zona de l'horitzó mirant cap a l'est, la mar molt tranquil·la. Recordem que tenen al seu abast el nostre correu electrònic meteo@horagenet.com per enviar-nos fotografies, vídeos, comentaris de l'horatge que fa a la seva localitat. En zones de l'interior, al Coll, el cel ras, el sol lluia de primera hora del matí i les temperatures, tot i ser fresquetes encara per la nit, s'enfilen fins als 24-25 graus al centre del dia. I veurem també imatges de prop d'ací, de la Marina Xàbia, a la platja de l'Arenal. Es nota el turisme com l'afluència de gent que ha vingut a passar la Setmana Santa a disfrutar del nostre clima i del nostre horatge amb temperatures molt suaus i apenes alguns núvols que s'apreciaven avui a les rodalies del Montgó. A les imatges del satèl·lit Meteosat, poca cosa a comentar, només eixos núvols baixos que n'hi havien a primera hora del matí en les comarques més centrals de València, punts de la Ribera, del litoral de la Safor, de la Marina, però després eixos núvols baixos, eixos boires s'han quedat ubicades a la zona de la mar i el dia ha sigut assolellat amb temperatures molt suaus, temperatures mínimes que en algunes zones s'han pujat, però si fa o no fa han quedat en els valors d'avui. D'ahir, les temperatures més baixes, al voltant dels 4 graus, de les zones més interiors d'Alacant, entre 5 i 9 graus al nord de la comunitat, en punts de l'interior de València, i al centre i a la costa les temperatures no han baixat des 10, 11, 12, fins i tot 14 graus en algun punt de litoral. Temperatures que comencen a ser ja molt suaus també per la nit. Les temperatures mínimes ací a la Safor han oscil·lat al voltant d'això 13 graus que hem tingut a Gandia de mínima, és 12 de Xeresa, és 12 també d'Oliva, és 9 de Potries i d'Ador, o és 7 graus de mínima de Barx. Les temperatures màximes han quedat també molt paregudes a les d'ahir. Pot ser una miqueta més baixes en zones de litoral i en algun punt de l'interior i nord de Castelló les temperatures no han arribat als 20 graus, però de nou trobem a les comarques més centrals i en punts de l'interior valors que han arribat fins als 27-28 graus. Així a la Safor també temperatures una miqueta més baixes, on més han pujat en punts com ara Barx, Benifairó, 24 graus de màxima, 23 a la Font d'en Carròs i també a Gandia, 21 graus a Oliva o a Bellreguard, a les zones més costaneres, la brisa entra a una miqueta més de gana. L'horatge es complica, canvia una miqueta de cara a demà, sobretot de cara a divendres. Fem una xicoteta pausa i de seguida ho comentem. En Milà, rompemos los precios. Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Bàsicament continuem parlant d'altes pressions, un anticicló que té tendència a desplaçar-se una miqueta cap a l'Atlàntic. Tenim baixes pressions situades enfront de les costes de Portugal, s'acosten un poc més a la península ibèrica i això a més portarà una miqueta d'aire fred en altura i farà que a partir de demà de vesprada creixin núvols d'evolució que fins i tot poden tocar l'interior i nord de la comunitat. Divendres afectaran més de ple el nostre territori. Les temperatures tenen tendència a pujar, veig la temperatura a 1.500 metres d'altura, demà dijous a migdia, contenint una taca de color taronja, fins i tot de color roig, afectant el centre, sud, interior de la Comunitat Valenciana, i això vol dir que les temperatures demà pujaran encara respecte al valor d'aquests últims dies. A la resta de la península ibèrica, alguns intervals de núvols en començar el dia, especialment en les zones més costaneres, algunes boires en les zones del centre, i a partir de migdia, i sobretot de cara a la vesprada, formació de núvols de tempesta, que localment podran descarregar algun ruixat de forta intensitat a la meitat nord de la Comunitat Valenciana, arribant a última hora del dia al nord-est de la península, encara amb temperatures al voltant
aguantan o per damunt dels 30 graus a tota la zona sud, dels 27-28 graus a la zona centre i entre els 21 i 23 graus al litoral mediterrani. Esta pròxima nit, oratge tranquil, encalmat, apenes tindrem vents fluixos de xaloc, encara una miqueta de vent de mestral a les zones de més al nord interior de Castelló i apenes alguns núvols baixos a la costa o algunes boirines a les zones més fondes de l'interior. Demà, atenció, les temperatures pujaran, ja notarem com pugen les temperatures al llarg del matí, especialment en aquelles zones on es deixa sentir el vent del sud-oest, tindrem un matí assolellat, amb temperatures que aniran pujant prou ràpidament i de vesprada un dia molt calorós, però atenció, perquè aquesta mateixa calor amb una lleugera inestabilitat que hi ha a les capes altes de l'atmosfera afavorirà el creixement d'alguns núvols de tronada a les zones de muntanya del nord de València, interior i nord de Castelló i després, ja a poqueta nit, podrien tocar punts del prelitoral o litoral de Castelló. A la resta sembla que tindrem més sol, algunes pinzellades, algun núvol podrà créixer en zones de muntanya, però sobretot destacar les temperatures, unes temperatures màximes sobretot que tocaran els 30 graus a les comarques més centrals i quedaran pròximes als 30 graus en moltes zones de l'interior. A la costa també podrien pujar un parell de graus les temperatures ja tocant els 24 o 25 graus. Divendres Sant serà el dia més inestable de tota la setmana, començarà amb sol, amb alternança de núvols i clars, a partir de migdia creixeran els núvols amb energia, especialment a les zones de muntanya, avançant després cap a les zones de la costa. Les temperatures sense canvis o baixant lleugerament divendres, però sembla que dissabte i diumenge tornaríem a parlar d'estabilitat i de temperatures que anirien recuperant-se. Per tant, tenim per davant un oratge una miqueta rebolicat a partir de demà de vesprada, divendres, però torna a l'estabilitat el cap de setmana. Recordar-los la nostra pàgina web, oratgenet.com, on poden consultar la previsió meteorològica de qualsevol municipi de la Comunitat Valenciana, de qualsevol municipi de la Safor. És tot, que passen molt bona nit.